El dia 16 d'octubre de 2009, al camp de pitxampat Papalús de Lloret de Mar, es van jugar els trials per tal de definir dues de les sis jugadores integrants de la primera selecció femenina de pitxampat. Setmana del 7 i 8 de novembre es fa l'internacional a l'Ampolla i s'intentarà fer la primera selecció de dones, la històrica. Per decidir quines jugadores aconseguien la plaça, es van jugar 36 forats, medal play i scratch. Després d'una primera volta bastant igualada i tenint en compte la dificultat del camp, podem destacar el resultat de la jugadora de Castelló d'Empúries, Martina Kostalikova, amb 55 cops, seguida de la Marga Robledo i l'Encarna Robledo amb 56 cops. Al principi me ha ido muy bien, sobre todo me ha divertido mucho, he visto otra vez las chicas y muy bien, me lo ha pasado muy bien, la verdad que sí. Campo buenísimo. Guapísimo, dificilísimo, pero muy bien todo, gracias. Al finalitzar la segona volta, amb un acumulat de 112 cops respectivament, la Sílvia Garangó i la Marga Robledo van ser les jugadores classificades en aquests trials. Estic molt contenta perquè és que he jugat, m'ha agradat molt com he jugat, m'he sentit molt bé i he disfrutat moltíssim, però moltíssim. Jo crec que és una sort poder estar aquí i tenir aquesta experiència i jugar amb aquestes jugadores que són totes boníssimes i realment estic molt contenta d'haver tingut aquesta oportunitat. He passat molts nervis, però bueno, ha hecho un dia fantàstic i la companyia ha sido muy grata, todo muy bien. Després d'un exitós primer interclubs i com a gran cloenda, els dies 7 i 8 de novembre de 2009, al camp de pitxampat Teiko l'Ampolla es va disputar el tercer Open Internacional femení. Van ser tres dies molt intensos, no tan sols pel fort vent que es va deixar caure per les Terres de l'Ebre, sinó també per l'alt nivell que es va poder veure i disfrutar entre les jugadores. El divendres es va poder fer una ronda d'entrenaments per tal de conèixer una mica més el terreny. El dissabte es va donar el tret de sortida a l'Open Internacional. Després de la primera volta, la Marga Robledo, la Pilar Montero i la Isabel Rodríguez encapçalaven la part alta de la classificació. Encara porto l'atenció al campionat i no estic cansada. Després, al vespre, estaré cansada. Dues voltes, bé. La primera encara anat bé, només 5. Però la segona, amb el vent, no estic acostumada ni ha anat fatal. Però bueno, demà serà un altre dia. Aquesta nit sopar i demà tornem-hi. No estic cansada, però a aquesta hora hem d'entendre que ja tenim ganes de plegar. El protagonista de la tercera volta tornava a ser el nostre amic, el vent. Les jugadores, puntuals a la seva cita, van veure que l'aire els hi podia jugar una mala passada. El comitè de competició, després de comprovar no l'estat del camp, sinó més aviat la seguretat de les jugadores, van prendre la decisió de plaçar la sortida una hora per fort vent. Moltes eren les ganes que tenien les jugadores de sortir al camp, sobretot les holandeses. Les jugadores van sortir al camp amb una hora de retard. Finalment, es va fer entrega del trofeig a les 5 primeres jugadores classificades. En cinquena posició, la jugadora holandesa Herma Klein-Luktembel. En quarta posició, la Sílvia Garangó. En tercera posició, la Abby Natson. Segona, la Pilar Montero. I campiona del tercer Open Internacional Femení 2009, la Marga Robledo. Muy bien, estoy súper contenta. La verdad es que mucho. He disfrutado un montón. He tenido unas compañeras muy agradables y todo ha ido muy bien, menos el tiempo que no nos ha acompañado mucho, pero por lo demás, contentísima. Moltes felicitats a totes les jugadores pel gran esforç i constància demostrats durant tot el campionat.
Aprofitant l'assistència de jugadores estrangeres al tercer Open Internacional Femení, disputat al camp de Teico l'Ampolla, es va fer la presentació de la primera selecció catalana femenina de pitch and putt. La selecció catalana, formada per la Núria Dalmau, la Mercè Marco, la Vinatson, la Marga Robledo, la Sílvia Garangó i la Pilar Montero, es va enfrontar a un combinat de 6 jugadores europees, holandeses, sueques i andorranes, amb un clar triomf de 9-0. Yeah, I enjoy it. It's great to play here and it's good to learn, good to play and a lot of nice Catalan people. It's lovely, lovely. Yes, I enjoyed it very, very much. It was great. Yeah. And your young player, Sylvia, she's going to be world champion. She's very, very good. Primer de tot, per la gent amb qui he jugat, que són molt bona gent, m'ho he passat però molt bé, molt, i sobretot he conegut persones molt amables i no sé, l'experiència, ostres, m'agrada moltíssim. Pues m'ha encantat l'ambient, molt bé, hem jugat totes molt bé, el camp perfecte i m'ha agradat molt. Una bona experiència pel dia de demà. Pues exactamente igual lo que he dicho la Nuri, ha sido una experiencia nueva y muy gratificante para mí. Des de la Comissió Femenina de la Federació Catalana de Pitch and Putt, volem donar les gràcies a totes les jugadores, que amb la seva participació en competicions femenines hem aconseguit que l'any de la dona hagi estat tot un èxit.